una nova web amb moltes novetats. Ara parlarem de també l'activitat cultural, de teatre, de mostra. Ara parlarem d'això, però abans vull saludar a la regidora de Joventut i de Patrimoni de l'Ajuntament de la ciutat d'Alcoi, Maria Baca. Maria, molt bon dia, el primer de tot. Hola, molt bon dia, moltes gràcies. Com estàs, Maria? Com t'ha tratat el bitxo? Estem molt bé. No acabé de sentir-vos bé. Què dic jo? Com t'ha tratat el bitxo de moment, este maldito bitxo? Com t'ha tratat? Este maldito bitxo, bé, no puc queixar-me. La veritat és que la família, els amics i la gent propera, tots estan en salut i ara estan ja vacunant-se tots, amb moltes ganes, molta alegria i la veritat és que molt bé. Bueno, a veure, la nova imatge de la pàgina web que vas presentar ja temps enrere, com la valores, Maria? Sí, la nova imatge, la veritat és que la valore de manera molt positiva perquè hem aconseguit apropar-nos més als joves, donant una imatge i una estètica més adreçada al públic adolescent i en la que tenen moltes facilitats per poder arribar a tota la informació que generem des del Departament de Joventut, com per als programes, les assessories que estem fent, les activitats, poden també descarregar-se tota la informació mensual que està ahí a la web i també per a les inscripcions de les activitats d'una forma online, molt fàcil, i que està notant-se també en les inscripcions de la gent, en el nombre d'inscripcions. A més de veres, perquè jo sempre dic que tens una regidoria, sobretot la de Joventut, Maria, molt vistosa, no? I molt important, treballar per el futur, i el futur es diu Joventut, Maria. Efectivament, és de lo més important. Moltes vegades es deixa de banda aquesta regidoria en altres ocasions. Ara la veritat és que s'està treballant i s'està apostant moltíssim des de fa diversos anys, ara també en el Botànic, no? I això es nota en aquesta aposta, en aquestes subvencions, en aquestes partides que destinen per a programes també que ens faciliten als ajuntaments poder desenvolupar diferents activitats i programes educatius i que és importantíssim per anar ajudant els nostres joves a fomentar el seu projecte de vida, no només la part d'oci, sinó també la part educativa. Estem veient precisament aquest plantejament que anunciàvem el passat divendres, Alcoi Màgic, divendres, dissabte. Maria, com ha anat? Quina valoració fem? La valoració, doncs, també estem de sort. La veritat és que és molt positiva també dir que s'ha treballat molt darrere d'aquestes activitats. Des de Joventut vam voler comptar també amb una persona, amb el MAC més conegut així de la ciutat, amb el MAC Hugo, que pensaven que una també de les nostres accions, dels nostres objectius, és poder arrelar a les polítiques de joventut, a les persones que també formen part de la ciutat i, com no, donar-los visibilitat i treballant de manera conjunta per poder participar en la creació d'activitats conjuntes. I una mostra d'això és l'activitat d'Alcoi Màgic, que ha tingut molt bona acollida. Teníem aforo reduït per tal de respectar també totes les mesures que tenim en la pandèmia, no? I bé, hem tingut al voltant de 150 persones en 3 dies. La gent estava contentíssima, al final dels espectacles, no? Així ens ho traslladaven. I hem pogut gaudir de 3 dies molt variats. El primer dia, el divendres, teníem a Abraham Gallego, fent matjar familiar. Aquest va ser un públic un poc més divers, més adreçat a famílies en xiquets i xiquetes. El dissabte va fer un estreno, el Mac Hugo, també molt interessant, perquè és una persona molt versàtil i amb molta frescura, i també barreja el teatre i la màgia, és la seva especialitat. I va fer màgia de prop, va estar ensenyant-nos els trucs de màgia. I per finalitzar vam estar també amb Ariel Altamar, que ell és mentalista, i la veritat és que també va fer entre 3 i 4 activitats que va deixar bocabadat a tot el públic en el seu mentalisme, no?
Está clar. Enhorabona. Tornarà al Coll Màgic Veritat, Maria? Sí, efectivament. Després d'aquesta bona acollida i dels bons resultats, pues hem detectat bueno, que és una activitat que demanda també la ciutat. I així tenim pues, una persona molt vàlida, com és el Mac Hugo, no? Que és molt jove, però que apunta molt, molt, molt alt, i que ahí estarem també treballant amb ells i amb altres entitats de la ciutat per fer l'Alcoi Màgic més gran de cara als propers anys. Perfecte. Bueno, aprofitant que tenim en directe a la regidora de Joventut, Maria, d'ací a no res estem ja en estiu. El 21 de juny arranca l'estiu. Alguna activitat que vinga d'ací a no res en el capítol de Joventut? Mos pots adelantar alguna cosa, Maria? Sí, pues puc adelantar que també estem treballant amb una altra entitat que es diu Crescendo, Escola de Música, i també estem treballant amb ells per poder oferir una miqueta del que fan en la seva escola, i oferirem pues, un concert en els propers mesos, en els mesos d'estiu. Però també m'agradaria convidar a la gent a que entrar a la pàgina web de Joventut Alcoi, que es descarregara la programació i que estigués atenta a totes les activitats que tenim programades. Està clar. Sí, senyor. Jo ho he dit al començar esta tertúlia amb Maria, sí. no deixen de visitar la nova imatge de la pàgina web de la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de la ciutat d'Alcoi. És tan fàcil com a fer un clic, ja tenim tota la programació a l'abast. Per cert, enhorabona també, perquè estem ampliant el patrimoni alcoià, no, Maria? Com? Disculpa, no t'entens. Estem ampliant també el patrimoni alcoià, que no és poca cosa. Efectivament, estem ampliant la part de patrimoni, com sabeu, també hem adquirit la riba per a poder dotar la zona centre d'aparcament, també. I, bueno, i dels nous juzgats, de la reversió dels nous juzgats, ja la ciutat continua adquirint el que és seu. I penso que, bueno, que això són els dos projectes últims que hem estat treballant des de fa moltíssim temps i que ara pues, ha pogut fer-se possible. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, Maria, com sempre. Estarem en contacte. Una abraçada molt forta. Moltes gràcies. Una abraçada. A tu.